気本気無邪気なパワー不思議無敵素敵アドベンチャー友情愛情根性それさえあればまた立ち上がれるさオーライティさ手強いやつにも負けたりしないぜ俺には夢があるから乙女が虹を渡り雲を越えて探しに行こうまだまだご機嫌盛りハイテンションCroquet. A pesar dels esforços de la gent del poblat Cocoteri de Croquet i els seus amics per impedir-ho, Kimpira aconsegueix trobar l'entrada del santuari on el pervers rei Goya està enterrat. Mentrestant, Pudding i Pruna se les apanyen per escapar-se de la presó. De sobte, la situació canvia per complet. Podran Croquet i els seus companys evitar el ressorgiment del diabòlic Goya? Que es preparen els descendents del regne Gofre. Sobre ells caurà la ira acumulada al llarg de 1000 anys! Moltes trampes, moltes quenques.